El govern del Delta sempre ha estat molt vinculat a problemàtiques de contaminació a la comarca d'Osona i en defensa de la vida i dels rius de la nostra comarca. En el cas de Torelló va començar una mica, jo crec, fa 5 anys aproximadament, quan hi va, o 6, quan hi va haver la sentència del cas Covid. És un cas industrial de contaminació amb dissolvents que va contaminar els pous d'aigua potable d'aquest municipi de Torelló i el grup d'Osona també ens van presentar com a demanda d'una acusació contra els industrials per la contaminació i la responsabilitat que en tenien. Hi va haver una sentència que va tardar molts anys, però més de 10 anys crec que va durar tota la instrucció i sentència final del cas, cosa que vol dir també que necessites molta convicció, fermesa per tirar endavant denúncies al voltant de medi ambient, i el sistema no està fet per això. I una mica va ser el moment en què s'acostava la finalització del contracte de concessió d'aigua en baixa a Torelló i vam ajudar a impulsar aquesta plataforma, que és Aigua Neta, Clara i Nostra, volem l'Aigua Neta, Clara i Nostra, que aglutinava diferents això, grups defensa del Ter, però també moviments més de sindicats, d'entitats, grups excursionistes, AMPAs, i la idea era, i partits polítics, alguns, i la idea era una mica això, posar de relleu sobre la taula i que es parlés de l'aigua i que estigués al centre dels debats del municipi. Per part nostra doncs, vam fer campanyes, vam fer xerrades, vam fer difusió per, en certa manera, donar i veure la importància que tenia que fos el propi, diguem, consistori, o sigui, que portés a terme, doncs, un canvi de concessió i assumís pròpiament el que era la gestió pública. En aquells moments va haver-hi una coincidència de que a nivell comarcal s'estava creant una empresa per fer l'aigua en baixa com a empresa pública i això va anar molt bé, aquesta coincidència, en certa manera, perquè llavors va ser més fàcil que les forces polítiques de lo que és la població doncs apostessin cap a aquesta nova empresa, vale, i ajudar també en aquesta manera el que fos la Constitució i poder-se, doncs, en certa manera, doncs, adherir cap a, en aquesta nova empresa. Jo crec que l'aigua com a bé natural i dret, no?, que de les persones, doncs l'important és que pugui tenir una gestió al màxim d'òptima i d'eficient i lluny dels criteris mercantils, no? Llavors, el fet de poder fer la gestió pública ens acosta en aquest model i ens allunya, evidentment, d'aquesta altra, que en el cas de Torelló, el que hi havia un arrendament de serveis, tot i que la titularitat era pública, amb una concessió amb una empresa privada, doncs amb tot el que això comporta a l'hora d'anar a buscar doncs, uns beneficis per l'empresa. En canvi, d'aquesta altra manera, el benefici és el millor servei i el millor accés de tothom a l'aigua. Enaigua és una empresa de gestió pública de l'aigua en baixa que depèn exclusivament del Consell Comarcal d'Osona, per tant és una empresa de gestió directa que es va crear, va entrar en funcionament l'abril del 2022, està donant servei a 7 municipis actualment de la comarca d'Osona i es va crear expressament per delegació d'aquests municipis cap al Consell Comarcal. Aleshores el Consell Comarcal doncs, va estar avaluant i examinant quina era la millor manera de prestar el servei i es va optar doncs, per fer-ho a través d'una EPEL, una empresa pública del servei de l'aigua. I el que és molt important i sempre hem volgut reivindicar és que amb Monaigua els ajuntaments poden recuperar aquesta governança que moltes vegades deixaven de banda. Un moment que tu tenies una concessió te'n despreocupaves mentre regés aigua de les aixetes i ja tot funcionava bé i això crec que moltes vegades també ens hem despreocupat. Els que hem sigut alcaldes o de les gestions municipals s'han despreocupat d'aquestes concessions, si realment funcionaven, si realment s'estava fent el que ens deien que s'estava fent, i Monaigua ens ha de poder garantir això, recuperar aquest control i recuperar aquesta governança. En els darrers anys, sobretot la problemàtica que ha afectat més, sobretot a la comarca d'Osona, ha estat la contaminació per nitrats dels aqüífers de la comarca. I, per tant, també tenim un problema de qualitat de l'aigua, sobretot això a nivell dels aqüífers, que al mateix temps ha derivat d'un problema llavors també poder de quantitat, perquè moltes poblacions que s'abastien de la captació dels pous han hagut d'abandonar-los per la seva contaminació per nitrats, d'origen industrial del sector ramader porcí, industrial, i això ha fet que les captacions hagin passat a fer-se a través de, majoritàriament, del riu Ter, que tot i ser un dels rius més, no, més importants de la Catalunya central, de les conques internes, els períodes estivals doncs, pateix molt estrès i no dona l'abast ara mateix pràcticament per revestir les poblacions de la comarca. Aquest mateix estiu Vic va estar a punt de tallar el subministrament d'aigua potable al seu municipi per això, per la problemàtica de que no podien extreure més cabal del Ter perquè estava al límit. És a dir, la sostenibilitat es basa en l'equilibri. En el moment que qui sigui
es belluga aquest equilibri, i en aquest cas podria ser una indústria, no? Una indústria, una activitat econòmica, doncs, pel que sigui, doncs, ha alterat aquest equilibri. I quan s'altera un equilibri en temes de sostenibilitat, costa molt tornar-hi. És a dir, el sector ramader i agrícola a la comarca d'Osona, que hi ha una taula de gestió sostenible en el que hi ha des del grup de defensa del Ter o que hi ha doncs, també el sector econòmic, aquesta taula existeix per intentar posar indicadors per veure com podem millorar. I és veritat que tu pots dir, mira, escolta'm, encara hi ha moltes, un 5% de les fonts de la comarca en aquests moments encara segueixen empitjorant els seus resultats. Però el que és cert és que hi ha un 32% que milloren els seus resultats. Això és cert. Ara, això vol dir que no tenim les fonts, les aigües subterrànies, podem dir ara en aquests moments que ja tenen un estat normal, que és el que haurien de tenir? No, encara estan contaminades. Per part de la plataforma, també el que es volia era donar importància al tema de la gestió integral des del punt de vista que la captació de l'aigua, que se'n diu aigua malta, pel qual aquí tenim els problemes dels pous, doncs es pogués també treballar el tema mediambiental per poder doncs, establir mecanismes de recuperació d'aquests pous. A partir d'aquí doncs, vam impulsar, ja pensant més a nivell diguem, de política integral, sent coneixedors que les competències les tenia més un Consell Comarcal que no pas un Ajuntament, doncs vam tenir interès en poder promoure el que seria un observatori integral d'aigües usones i per això ens vam posar en contacte amb el que era el Consell Comarcal. Perquè és aquí on llavors, doncs, des de diferents tipus de recursos que tu puguis tenir en un espai o en un altre, doncs puguis mirar de compartir-los o fer-los arribar o fer un ús més racional. És un altre dels reptes que hi ha, no? El fet de que l'aigua sigui aquest bé essencial, però alhora també escàs i que cada vegada doncs, la climatologia faci més difícil de tenir-ne amb facilitat, doncs poder optimitzar la gestió d'aquest recurs tenint en compte que anem cap a un escenari on aquest bé serà encara més escàs. Una de les coses que s'ha de fer, i des del Consell Comarcal ho defensava així, i la gent que continua allà en el Consell Comarcal ho continua defensant igual, és que el que no podem fer és abandonar els pous tal com s'ha fet fins ara. És a dir, hi ha alguns municipis que, tot i tenint l'aigua en alta, han continuat mantenint els seus pous, diguem. I, per tant, i d'altres que ho han abandonat. Llavors, pensem que tot el que tenim en el subsol, encara que estigui contaminat, ho hem de treure. És a dir, s'ha de fer el tractament, el que correspongui, perquè si no, sempre ho tindrem contaminat. No podem tenir els abastaments d'aigua amb un recurs únic. Hi ha d'haver recursos variats, diguem. Clar, tot això és molt car, però bueno, tot i sent car, o ho afrontem o arribarà un punt que ho necessitarem i haurem de fer corrents i de pressa i malament. L'aigua és un bé absolutament necessari, no només per nosaltres, sinó també per tot el paisatge. Per tant, l'haurem de saber compartir. Per tant, transparència amb el món de l'aigua és absolutament necessari. Quanta aigua tenim? Com la repartim? I quina ha de tenir? Per tant, és molt important que això, que els municipis, d'alguna manera mancomunada, i Torelló al cap d'un tema tan important com l'aigua, racionalitzin i expliquin a la població què és el que tenim i no perdrem qualitat de vida, però ho hem de fer d'una manera molt més equitativa i social per tothom. Per tant, bé públic, administració hi ha de ser. Crec que és important, no només a municipis, sinó tal com ho hem afrontat aquí a nivell comarcal. Hi ha municipis que han fet experiències d'aquestes, no? De recuperar la gestió i internalitzar-la com a municipis, com a ajuntament. Aquí hem donat una volta més, és a dir, anem a mancomunar la comarca d'Osona, som 50 municipis, jo et diria que la meitat, uns 25, tenen menys de 1.000 habitants, per tant, és sobre aquests, sobre els que el Consell Comarcal es veu obligat a poder-los beneficiar més.
El model comarcal hi creiem, des del Consell Comarcal d'Osona fa molts anys que treballem no només en temes d'aigua, sinó en temes de residus, en temes d'animals de companyia, en temes de depuració, en temes d'abastament. Per tant, la distribució d'aigua és un element més que permet mancomunar serveis i que permet arribar a tothom i que tots els municipis se'n puguin beneficiar. Per tant, sí, animo a municipis, i no només municipis, sinó a comarques, a assolir un servei similar al que estem desenvolupant des del Consell Comarcal amb Monaigua.